Calleu! Ets ferro! Desperta, ferro! Com que ferro? El ferro es desperta, camarús! Sisplau, Roser, que n'està al guió! I acabeu d'escoltar l'espot de la 18a edició del Festival de Cinema FICCAT i és així com avui comencem una nova secció de cinema amb en Guillem Torson. Què tal? Molt bon dia, com estàs? Bon dia, Núria. Doncs mira, avui, com dius, parlarem del FICCAT, el Festival Internacional de Cinema en Català, un dels pocs festivals d'aquí on els llargmetratges, els curtmetratges, els documentals i els videoclips, que no molts festivals posen videoclips, per tant, han de ser tot en català. Tot té aquest component. Doncs, de què va el FICCAT, no? El FICCAT 2026 és el Festival Internacional de Cinema en Català que convertirà Roda de Berà en l'epicentre del cinema català, del 5 al 13 de juny. Però si no sou de Roda de Berà, no us heu de preocupar, que queda una mica lluny, també podeu gaudir del festival en línia a través de les plataformes 3CAT i la xarxa Plus. El certamen, que enguany arriba a la seva 18a edició, és una de les grans cites del sector audiovisual català i un espai clau per descobrir les noves mirades del cinema fet en la nostra llengua. Durant 9 dies, el públic podrà gaudir de llargmetratges, documentals, curtmetratges, videoclips, amb una programació marcada enguany per l'eix temàtic cinema i història. A més, aquesta edició comptarà amb estrenes destacades com Burundanga, de José Corbacho, que segur que us sona a molts de vosaltres. Serà la inauguració del festival, exacte, no? Aquesta projecció. Exacte. I així com també hi haurà activitats paral·leles, pitch de projectes, fòrums educatius i projeccions especials. I avui, a la secció de cinema, portarem a la Cris Gambín, directora del festival. I una mica comencem perquè el cinema català està vivint un moment especialment potent aquest any. Al FICCAT hi ha hagut més de 335 produccions inscrites, un èxit. I també estem veient casos com Balandrà o Infraglaçat, que ha connectat amb el públic i ha tingut... També en poder parlar també amb responsables també d'aquest film. De fet, ens acompanya a l'altra banda del telèfon la Cris Gambín, a qui volem saludar a aquesta hora del matí. Què tal, Cris? Com estàs? Hola, bon dia. Molt bé, gràcies. Molt bon dia. Bé, a una setmana del festival, bé, però intens. Amb nervis i encara amb feina, però vaja, també moltes ganes, imagino, d'aquesta nova edició. Exacte, tot plegat. Nervis, feina ja, el que passa que pots imaginar que una setmana el que no s'hagi fet ja, doncs poc marge tenim, però sí, sempre s'han d'acabar de pentinar serrells a una setmana vista i sí, però amb moltes ganes. Creus que estem en un moment, no? Ara que heu tingut tantes inscripcions, que s'està parlant tant de Balandrau, Alcarràs, Casa en Flames, creus que esteu en un bon moment del sector audiovisual català? Sobretot des del FICCAT, que suposo que ho veieu molt, no, això? Sí, estem en un bon moment, però jo penso que, com tot, encara queda feina, perquè l'ideal seria que hi hagués molta més producció en català. Sí que és veritat que després d'Alcarràs, com tu deies, no?, que va ser el 2022, doncs es va notar potser més implicació de les institucions, més finançament en català, més creadors i creadores que volen apostar per la llengua catalana en les seves obres, però jo penso que encara hi ha feina, tot i que no ens queixarem, perquè sí que és veritat que cada any se'n veuen més èxits. La taquilla està funcionant bé també el cinema en llengua catalana, per tant, penso que anem per bon camí, però que encara queda trajecte. Anem cap a la programació, Fem una mirada també a tot allò que heu preparat, perquè fa uns dies publicàveu la programació, diguéssim, al complet, i en el cas dels llargmetratges hi trobem títols com Burundanga, que ara en fèiem referència amb en Guillem també, però femení singular també hi apareix, Els mals noms, Tanit i forastera, no? Moltes d'elles vistes també al Da Film Festival. Fora de competició també hi haurà, per exemple, Mallorca Confidencial. Jo destacaria especialment Forastera, a veure si podem també fer-nos una mica idea d'aquest film a través de la seva banda sonora. Una pel·lícula, Cris, que ja he tingut l'oportunitat també de veure i que, de fet, em comentava en Guillem, serà segurament la pel·lícula inaugural, no?, de l'Atlàntida Mallorca Film Fest. Exacte, sí. Forastera és una pel·lícula que ja té recorregut, però nosaltres, a banda de les estrenes, també volem donar oportunitat a altres tipus de pel·lícules, tot i que ja tinguin, com deia, més recorregut. Ha passat per diversos festivals internacionals, però sí que creiem que també era una oportunitat per poder-la compartir amb el públic. És una pel·lícula que amplia l'univers d'un curtmetratge de la mateixa directora i que la veritat és que és una pel·li molt fresca, que nosaltres sempre diem que
volem donar veu a diverses idees, diverses maneres de fer i que es pugui veure que el cinema en llengua catalana, doncs, com dèiem, no? que té molt bona salut i que hi ha tot tipus d'històries, tot tipus d'inquietuds i de narrativa. Què més destacaries, Cris, de la programació de llargmetratges, videoclips, no? Perquè és una programació, és molt extensa, la programació, documentals... Sí, això em costa, perquè et pots imaginar. Pensa que jo, abans has dit 335 produccions, jo sóc una de les persones del festival que les ha vistes totes. Aleshores, fer la selecció ja és complicat, perquè imagina't tot el que hem deixat fora, en projectem 82, imagineu tot el que hem deixat fora, i d'aquestes 82 triar-ne una em costa moltíssim, perquè la veritat és que de la primera a l'última nosaltres també tenim una categoria de produccions de centres educatius de primària i secundària que tenen el mateix valor per nosaltres que un llargmetratge de ficció, tot i que el pressupost no té res a veure i el temps de fer-lo, no? Em costa molt poder-te dir una, perquè des de la inauguració aquest any és dissabte, la inauguració oficial, però sí que el dia d'abans, divendres, aquest any comencem un dia abans, i divendres fem una retrospectiva a La ciutat cremada, que és una pel·lícula que compleix 50 anys ara i que també no em canso de recomanar-la tampoc, no? Perquè tot i que té 50 anys d'història aquesta pel·lícula, és més actual del que hauria de ser. Per tant, jo, tot i que deies, Roda de Barà us cau lluny, és una horeta. Vull dir, a vegades depèn de com us costa el mateix des de Barcelona anar a Barcelona amb el trànsit que venir a Roda de Barà. Vull dir que podeu venir, l'entrada és gratuïta i veniu el dia que vulgueu, perquè la veritat és que tenim una programació molt variada per tots els gustos, tant a ficció com a documental. També el diumenge el dediquem al curtmetratge, que també és una categoria que és la que ha batut rècords també aquest any i una categoria que té molt bona salut. I aquí a Badalona estem molt acostumats amb el Filmets, no? Els curtmetratges. Correcte. I a més, hi ha, diguéssim, activitats també per tots els públics. La mateixa biblioteca, més enllà de les projeccions, no? de Roda de Barà, acollirà també una sessió familiar dedicada als curtmetratges de Segundo de Chomón, i també la biblioteca Joan Martorell acull l'exposició Cinema i Història Local, no? També per fer una mirada a aquest cinema de proximitat. Et volia demanar també pel jurat. És un jurat, diguéssim, molt plural, no? Amb perfils que van des d'intèrprets a dramaturgs a gestors culturals. Una mica com ha estat la tria d'aquest jurat? Doncs mira, nosaltres sempre intentem que hi hagi també, com tu dius, personalitats variades, perquè sí que és veritat que si agafes perfils molt similars, després no hi ha debat i la deliberació és molt ràpida i ens agrada que s'estigui, no perquè ens agradi passar allò 50.000 hores, perquè nosaltres acompanyem el jurat, tot i que no formem part de la deliberació, però estem per consultes, per dubtes, i quan hi ha perfils variats, la deliberació sempre en respecte, però sempre acostuma a allargar-se més hores, perquè costa més que es posin d'acord, però clar, ja és una mica la riquesa, no?, d'aquestes deliberacions. Aleshores, dintre d'això, a banda de buscar diversos perfils a la indústria, també sempre busquem que hi hagi alguna relació amb l'eix temàtic, i les dues persones que tenen relació amb l'eix temàtic enguany són la Cristina Rius, que és, com tu dius, programadora, gestora cultural i està a la Junta de la Federació Catalana de Cineclubs de Catalunya. I també tenim a l'Aurora de Pares, que també ella és la responsable del videoclub Video Instant, que és el primer videoclub que es va crear a Espanya i, de fet, jo diria que potser és dels únics que queden ja a Espanya i no sé si al món, perquè la veritat és com una cosa que hi ha més històric, no? Que hi ha més tornar al passat que imaginar-te en un videoclub triant la pel·lícula, que ara es pot fer des del sofà, comandament, però sembla que... De fet, l'Aurora té... Vull dir, si vas al videoclub algun dia, si algú que teniu l'oportunitat, que és molt xulo d'anar, realment, tenen totes les pel·lícules que s'han fet a Espanya, no?, amb DVD, espanyoles, totes les que estan en DVD, Blu-ray o amb algun dels formats que hi ha, perquè hi ha molts formats, no?, i això no t'ha evolucionat molt. De fet, aquest eix temàtic és cinema i història aquest any, però anem a parlar una mica perquè el FITCAT, a part de totes les projeccions, de totes les activitats que es fa pel públic general, no?, també es fa per la indústria, no?, i s'organitzen el pitch de projectes en llengua catalana, no? Aquest serà el tercer any. De fet, jo l'any passat ja vaig anar a presentar un projecte que va ser una experiència molt xula. Llavors, no sé com veieu el futur d'aquest certamen en els pròxims anys o com s'està consolidant. Doncs bé, una mica del que les dèiem abans, que sí que és veritat, nosaltres aquest any hem rebut 35 projectes pel pitch de projectes, que és només en llengua catalana. Vull dir que a vegades sembla que la xifra podia créixer més si fos producció catalana, que no és el mateix,
Si una cosa és que es produeixi a Catalunya i una altra cosa és que la llengua que s'utilitzi sigui el català. Les xifres no són les mateixes, malauradament, però vaja, 35 projectes en llengua catalana que hem triat un mes del que havíem fet en les dues anteriors edicions. Teníem 5 finalistes i enguany hem triat un mes perquè realment costa molt també en aquest cas haver de seleccionar, deixar coses fora i donar aquesta oportunitat. Hem estat fent unes sessions prèvies com a novetat aquest any amb el Javier Rueda per preparar també els projectes finalistes i novament hi ha molt de talent, hi ha moltes idees, hi ha moltes ganes de fer coses que costa més veure en català, més ganes de fer més comèdies, de fer més gènere, de terror, fantàstic, ciència-ficció, també hi ha alguna producció experimental, vull dir que hi ha ganes d'obrir gèneres i obrir mirades, obrir espais, i això clar que també obrim públics, no? Per tant, penso que estem en el bon camí, com deia abans, i des del FICCAT l'única cosa que podem fer que està a les nostres mans és donar també espai a totes aquestes noves maneres de fer perquè el cinema en català sigui creixent. Cristina, i qui hi ha darrere el FICCAT? Ho dic perquè ens agradaria també conèixer una miqueta més l'estructura, tenint en compte que segurament moltes de les persones que hi esteu al darrere també són persones que hi treballen des del voluntariat, no? Moltes no, totes. Totes. Tothom són voluntaris i voluntàries, des del primer a l'últim. Sí que és veritat que durant els dies de festival hi ha la gran massa de voluntariat, però sí que hi ha una desena de persones, inclosos el Toni Pinell i jo, que som els actuals directors des de fa 5 anys. Hi ha una desena de persones que sí que treballem tot l'any de manera altruista i són moltes hores, però allò que es diu en castellà de por amor al arte, doncs aquí té més sentit que mai, no? Perquè és precisament això, amor al setè art i també al poble, perquè al final estem a Roda de Berà i tot i que el festival no ha parat de créixer i jo penso que hi ha ve gent de tot Catalunya perquè ho veu a les notícies, perquè se n'assabenta pel boca a orella de gent que ha vingut en 3 anys, però sí que és veritat que aquí en la nostra zona és tot més públic rebem, no? Però sí, tot és... Sé que hi ha festivals que potser el nucli sí que són persones contractades i la resta és voluntària. Nosaltres, des dels inicis, ja portem 18 edicions, és tot voluntari. Que fort això, que ser majors d'edat no hi ha, ara sí que podeu dir que ja sou majors d'edat, doncs encara sigueu voluntaris i porti 18 anys, no?, fent-se un festival com aquest. I acabem per... Quina és aquella pel·lícula o documental o curtmetratge o videoclip, aquí ho afegim també videoclip, que tu creus que tothom hauria de veure, no del festival, sinó en general? Però en català o del que vulgui? Com tu vulguis. No? En català. I també pot ser del festival. Ai, quin compromís, perquè a mi m'agraden moltes produccions en llengua catalana. Pots fer un top 3, si vols, per posar-t'ho més fàcil. D'acord. Doncs mira, diré 3 dels últims anys, perquè penso que s'està fent molt bona feina. T'haig de dir Alcarràs, perquè sí que és veritat que és una pel·li que et va obrir moltes coses i penso que dintre d'uns anys, enguany cinema i història no és només cinema històric, sinó parlar de la història, no? I penso que dintre d'uns anys es parlarà d'Alcarràs com una pel·lícula que va fer un abans i un després. Però també, per aquest sentit, també per mi Casa en Flames també ha obert la comèdia en català. I em posaré una mica nostàlgica i aniré una mica enrere i diré Pa Negra, també, perquè penso que Pa Negra també en el seu moment va començar a obrir moltes coses que potser sense Pa Negra no hagués existit Alcarràs. I te'n diria més, però m'has dit 3, doncs bueno, ja Home, 3 pel·lículons, Moltíssimes gràcies, Cris Gambín, per ser avui amb nosaltres, que vagi molt bé aquesta nova edició del FICCAT. Aquí des de Ràdio Ciutat de Badalona animem també la ciutadania a conèixer aquest bonic poble, Roda de Berà, i a més a gaudir de bon cinema en català de la vostra mà. Gràcies, que vagi bé. Gràcies a vosaltres, us espero al FICCAT. Exacte, moltes gràcies. Adéu, bon dia. Tu ja tens butaca, no, Guillem? El FICCAT? El FICCAT. Ui, és una mica lluny perquè a mi em cau lluny de casa també, com a vosaltres. Que no està tan lluny, que és una horeta això, està fet. Vinga, vens a parlar de cinema, no només de cinema català, sinó que estem a una setmana que acabés un dels festivals més importants del món, com és Cannes, i també hem de fer una petita repassada, ni que sigui, no? Exacte, perquè ha sigut un any històric pel cinema
català i espanyol, vull dir, perdó. Però bueno, anem a dir els premis més importants. 3 pel·lis, no?, en secció oficial. Sí, 3 pel·lis en secció oficial i moltes més que no han estat a seccions oficials, no? La Palma d'Or, el premi més important del festival, l'ha guanyat Fijor, de Christian Mungi, que aquí distribuiran conjuntament la plataforma Filmin i Caramel Films, que és una distribuïdora de cine. El cinema català també està d'enhorabona perquè Aina Clotet ha rebut un premi per Viva en una secció secundària. Aquí realment teniu molta connexió amb l'Aina Clotet perquè va rebre el premi del Filmets d'aquest any, d'aquesta última Home, i edició. perquè ha rodat aquest Viva també Empara a la ciutat de Badalona. Mira, doncs moltes connexions. I tanquem el palmarès, no?, així oficial, per una collita nostra, vull dir, una collita espanyola, que és pels Javis, que han guanyat el Premi a Millor Direcció per La Bola Negra, distribuïda per Elàstica, i que segurament podrem veure a partir del 2 d'octubre als cinemes, no?, els millors Ja en cinemes. tenim ganes, eh? Exacte. I justament, i ara aquí tenim una cosa, aquesta pel·lícula es podrà veure, si tot va bé, al cinema Girona. Abans, però? Del mes d'octubre no, hem d'esperar. Hem d'esperar el 2 d'octubre a veure-la, però bueno, al cinema Girona, que justament el Toni, el seu responsable, vindrà a la següent secció de cinema de Ràdio Badalona. Doncs mira, quina sort tenim també de poder parlar amb ell i seguir fent difusió del cinema de casa. Moltíssimes gràcies, Guillem. Marxem amb aquest teaser també de La Bola Negra, el gran guardonat d'aquests Premis Cants, pel que fa al cinema espanyol. M'estic posant en bucle perquè m'encanta aquesta música, eh? Que vagi bé, fins la pròxima. Moltes gràcies, adeu. La victoria fue tuya, porque así